Va molt bé, realment molt bona afluència de públic, la pluja d'aquest matí ha estat on ens ha fet enredarir una mica el muntatge de la parada, però bueno, ara tot funciona bé i tot va tirant. Penso que per tot el que estàvem preveient, jo crec que sortirà un dia excepcional. O sigui, a les 7 del matí que estàvem aquí plovia, no ens hem desesperat, hem sigut positives, i tot el dematí que hi ha una afluència de gent tremenda, o sigui que només puc dir que és positiu. Però sí que veig que s'està venent molt bé el del fill de l'italià, aquest s'està venent molt bé. També, bé, nosaltres, com que tenim un apartat molt important i molt extens de literatura infantil, se n'està venent moltíssima. Jo crec que tothom compra coses molt variades, perquè també tenim un apartat molt important aquest any, que ens ocupa molt d'espai, que és tota la temàtica política, independentista. De moment tot està bastant repartit. Potser el que més està despuntant serà el del Rafael Nadal, el fill de l'italià. Però bueno, de moment està tot molt repartit i cosa que és preferible que no es concentri tot en un mateix títol. Hi ha hagut bastanta afluència de gent, més del que ens esperàvem. Esperàvem que plouria i que faria vent, de moment el temps està aguantant, cosa que és molt bona notícia per nosaltres. La gent pregunta molt per la groga i n'hem venut bastant, la veritat. Així com altres anys preguntaven per la blava o la blanca, aquest any, bueno, segurament pel tema polític i tot això, hem venut bastanta groga.